Radio TV de Casal Català de Guayaquil presenta el projecte Casals en Xarxa, una producció de Els Tres Casals de l'Equador. Retransmet Radio América Barcelona. Hola, bon dia, bon vespre, tant com sigui possible, bona nit per tothom, malgrat les circumstàncies. Bé, doncs, estic molt contents d'estar un altre cop en un punt de trobada, els dijous, aquests punts de trobada on ens interrelacionem i ens trobem realment gent de Catalunya Exterior, dels casals, i doncs que fem sinergia. I avui justament es tractarà d'això, de trobar-nos perquè ens expliqueu, els de la FIEC, jo inclòs, el concurs literari que passarà a ser mundial de relats breus. Veritat? I ja ens ho explicareu, Antoni i Roser, molt benvinguts. I bé, com sempre, també molt agraïts a tots els que han fet possible la iniciativa de Casals en Xarxa, tots els que sou aquí, els casals d'Equador, de Paranà, de tot arreu, de Mèxic, Porfeo, la RAP, que forma part d'aquest projecte. Ja sabeu que ara estem sent transmesos per les xarxes dels casals de Quito, Guayaquil, La Plata, Paranà i els que vulgueu també, i que la Ràdio América Barcelona retransmetrà aquest programa el dimarts a les 10 del vespre, hora catalana. Molt bé, doncs dit això, passarem tot seguit a l'agenda que ens presentarà la Neus Tosset, la presidenta del Casal de Guayaquil. Endavant. Molt bé, ok. Hola a tothom, comparteixo amb vostès l'agenda de Casals en Xarxa. Iniciem amb activitats de la llengua catalana i d'altres. Curs accelerat de català nivell bàsic 1 per a viatgers i becaris en el casal de Paranà. La Plata continua amb les classes d'occità i un nou curs regular bàsic 1 amb modalitat virtual comença el 7 de març. El casal de Araba al País Basc fa classes de català d'octubre a juny. Guayaquil va tornar a classes presencials nivell 1, 2 i 3 en curs. Catalunya de Santa Fe, Argentina, també ofereix classes presencials. Quito imparteix classes de català tot l'any, tots els nivells. Stuttgart, Alemanya, fa classes de català online per adults i per xiquets i xiquetes l'esplai un cop al mes. Si tens interès a fer de monitor, posa't en contacte. Buenos Aires també ofereix classes de català tot l'any i per practicar el català es troben quinzenalment a Parlem-ne. Catalunya Sao Paulo dona un curs virtual de llengua. La UMD ofereix classes de català per adults en línia. La Universitat de Bolonya, Departament d'Estudis Catalans, ofereix de manera gratuïta curs de llengua catalana per a Erasmus en modalitat virtual. Bolonya fa literatura catalana a l'exili segon semestre. Qui pot tenir saudades sense tenir enyorança? A Lisboa, curs de català en diversos nivells. Sydney, Austràlia, ofereix cursos de català per adults en tots els nivells en modalitat virtual. I a més, tornem aquest primer semestre a les activitats en català per a nens i nenes a l'Espai Infantil. Associació Mutual Montepío de Montserrat de Buenos Aires ofereix classes virtuals de català tot l'any. Casal Català de Córdoba, Argentina, inicia el 3 de març el curs d'idioma català 2022 en nivells, dies i horaris habituals. Ara, convocatòries i altres activitats permanents. La Plata, Argentina, convoca veus per a la seva coral Montserrat. El Centre de Mendoza, Argentina, convida a incorporar-se al seu coro Montserrat Vendrell. I també des de Mendoza proposen trobada per fer puntes de coixí. Colla Castereda del Cercle Català de Madrid, divendres a 8:15 de Fosquellar. El casal de Stuttgart fa passejada en català per Bad Cannstatt, dissabte 19 a les 11 hores, Unió Europea. La coral Josep Maria Castelló del Casal Català de Córdoba, Argentina, comença els seus assajos presencials demà, el 2 de març. Catalunya Paranà torna amb el taller de puntes de coixí en modalitat presencial l'11 de març. Des del Casal de Catalunya de Buenos Aires, cada dimecres a les 22 hores de Catalunya, un nou episodi de Catalunya Avui.
Barça Ràdio des de Buenos Aires cada dilluns a les 7 del vespre català amb conducció d'Alberto Caloguero per Ràdio AM 610. Ràdio Catalunya Itàlia cada dimarts a les 9 del vespre de la Unió Europea amb Rafael Hidalgo i Laia De Luca. En Rap Ràdio, part activa de Casals en Xarxa, pots trobar i escoltar a rap.cat. La RAP té una àmplia programació que vincula Latinoamèrica amb Catalunya. Futbol i política, una història d'amor, escolta-ho a la rap.cat amb l'Albert Alcántara i la Míriam Aymami, just 20 hores Catalunya. La RAP, amb el seu programa Banda i Banda, transmet aquesta setmana des del Casal de Catalunya de Buenos Aires. Avui, tertúlia amb directius de la Catalunya exterior, propiciant una emotiva trobada presencial. La setmana passada vam tenir el punt de trobada van ser Adrià Alsina parlant sobre el Ministeri d'Exteriors Lliure de Catalunya. En Arquitectura i Arts, el divendres 25, Gisela Zambrano van tenir com a convidada la Viviana Tetamandi. Dilluns 28, especial de punt de trobada, van fer amb Abel Riu, politòleg, president de Catalunya Global Institute, parlant de la crisi a Ucrània. Dimarts, el Quizón va tenir a convidat a Òscar Casampere i Riu Malló, president del Casal Català de Xile. A Guayaquil, dimarts de cinema, el Casal va tenir pícnic el 1 de març del director català Ramon Balcells i d'Israel i Suïssa, Advocate. Ara, el que tenim aquesta setmana, avui, al punt de trobada, parlarem amb la Roser Maresma i en Toni Montserrat sobre el concurs literari de la FIEC, Cineclub del Casal Català de Córdoba, Argentina, Projecta, i Qui li agrada en el gossos, el director Gary David Goldberg. L'Institut de Projecció Exterior de la Cultura Catalana, l'EPEC, convoca els Premis Josep Maria Batista i Roca, Memorial Enric Garriga, Trullols 2022. La data màxima de presentació de candidats al premi és el 25 d'abril del 2022. Casal de Guayaquil obre el concurs de poesia tercera edició Josep Carner i Puig Oriol, Olera Viejo, tema en honor al centenari del naixement de Gabriel Ferrater, poeta triat per el Dia Mundial de la Poesia. Stuttgart, en no poder gaudir la calçotada Pegats, proposa fer una comanda conjunta de calçots amb Romesco. Grup Caliu del Centre Català de Rosario, Argentina, organitza espai compartit amb la doctora Anna Tudela i Santa Taller ensenyar cultura catalana a través de les humanitats digitals, dissabte 5 de març. Coral Les Quatre Barres de Castellar, Argentina, inicia els seus assajos el proper 5 de març. Casal Català i dels Països Catalans de Quito reprèn el seu torneig d'escacs quinzenal dissabte 5 de març. Cineclub L'Orfeó inicia cicle LGBTIQ de Ventura Pons dissabte 5 de març projectarà Amic Amat a les 9 del vespre català. Acabada la pel·lícula hi haurà tertúlia amb el director. Un programa familiar, diumenge 6, tindrem xocolata i contes, disfraces. Luxemburg, conferència de Rolf Tarrasch, el saber fiable contra el saber que no lo és, Barcel. En Quizón tindrem un especial taula redona pel Dia de la Dona, amb Maria Lefebvre Fonollosa, Mercè, Porqueras Nieves Tusset, Miriam Aymami. A Guayaquil, martes de cinema al Casal, el 8 de març, en homenatge al Dia de la Dona, projectarà Milicianes, cine català amb subtítols. Xavier Tudela i Penya en punt de trobada el dilluns 10 de març. Más endavant, Cineclub del Casal Català de Córdoba, Argentina, projectarà Mona Lisa, del director Neil Jordan. A Guayaquil, dimarts 15, Cugat, el rei del mambo, dels directors Raúl Busquets i Lluís Valentí. I de França tindrem la pel·lícula ADN. Concert en el Centre Català de Luxemburg presentarà Nosaltres les dones el 17 de març amb la magnífica Maria del Mar Bonet i Dani Espasa. Casal Català de Guayaquil farà berenar d'aniversari de vendres 18 de març. I si t'agrada l'actuació, Guayaquil et convida al taller muntatge de l'obra La llegenda de Sant Jordi i inicia el 19 de març. Ho pots trobar a casalsenxarxa.cat i perquè publiquem les teves activitats presencials, virtuals o híbrid, comparteix el teu cartell al correu electrònic agenda@casalsenxarxa.cat. Fins el proper dilluns.
Moltíssimes gràcies, Neus, Neves. Completa l'agenda, has hagut d'esbufegar i tot. I tant. Et sembla, et sembla. Molt bé, doncs, tot seguit, doncs, passarem a l'explicació, a la presentació del tercer concurs literari que organitza la FIEC, Federació Internacional d'Entitats Catalanes. I aquí tenim dos convidats de luxe, l'Antoni Montserrat, que és un referent de la Catalunya Exterior, fundador de la FIEC, i vocal d'estudis i anàlisis actualment de la FIEC, i la Roser Maresma, que és la secretària general de la FIEC. Endavant, molt benvinguts. Hola, bon vespre des de Brussel·les. Nosaltres estem a l'altra banda, Toni? Sí, moltes gràcies, Cristian, i bona nit a tothom des de Luxemburg. Ens veiem molts dijous, però vaja, no sempre puc ser-hi els dilluns i els dimarts. I cada vegada és més difícil seguir Casals amb xarxa, perquè feu tantíssimes coses i tan interessants que ens ho poseu difícil als d'Europa. No sé que vulguem convertir-nos en noctàmbuls absolutament patològics, no? Bé, una mica... jo diria que el que jo faré és intentar presentar conceptualment el que és aquest concurs literari i la Roser us ho explicarà més des del punt de vista del detall de les coses concretes. Tot això, com sabeu, parteix una mica d'una paraula màgica que es repeteix des de fa anys a les trobades d'entitats catalanes de l'exterior i el Consell de la Catalunya Exterior, i etcètera, etcètera, que és aquesta paraula màgica del treball en xarxa. Sempre es parla del treball en xarxa com un concepte absolutament necessari, és a dir, que cada casal català, cada entitat catalana, per si sola pot fer coses fantàstiques perquè coneix el seu país millor que ningú i sap perfectament quines activitats poden adaptar-se millor al tarannà de la gent amb la que compartim país i residència, però al mateix temps hi ha una sèrie d'activitats, diguem-ne activitats que tenen potser menys relació amb el país on vivim i on residim, que moltes vegades poden ser perfectament compartides, no? La FIEC, justament aquest any, l'any passat, per ser exactes, va complir els seus 25 primers anys d'existència. Enguany, que estem en el 25+1, doncs intentarem fer una celebració d'aquests 25 anys, que en principi està prevista a Barcelona el divendres 1 d'abril. I si jo faig una mica el balanç durant aquests 25 anys de quines han estat les coses que s'han pogut fer, parlo d'activitats concretes, no parlo tant de la qüestió de la mobilització política al voltant de qüestions migratòries o al voltant del dret de vot, o etcètera. O sigui, deixant de banda el que són les qüestions més polítiques, evidentment hi ha una sèrie de punts en els quals valia la pena trobar aquells espais que permetessin a entitats catalanes d'arreu del món treballar junts. Jo crec que una de les grans, en aquest sentit, idees de la FIEC que després s'ha portat a la pràctica i que més o menys, malgrat tot, comença a ser un esdeveniment conegut, és indubtablement el Dia Internacional de la Catalunya Exterior. No? El Dia Internacional de la Catalunya Exterior, que se celebra sempre el diumenge, el primer diumenge després de Sant Jordi, i que és una cosa que va néixer a iniciativa, de fet, d'entitats catalanes del Con Sud, perquè va ser en una trobada que es va fer a Mendoza cap a l'any, en fet era els anys 93-94, i aleshores d'aquesta trobada de Mendoza va sorgir la idea. Aquesta idea va ser portada al que aleshores es deia Consell de les Comunitats Catalanes de l'Exterior, l'antecessor de l'actual Consell, i va ser adoptada. I aquesta va ser adoptada pel Consell i va ser adoptada pel Govern, això és el més important. I aquesta va ser la primera gran trobada, anem a dir-ho així, o activitat que es va trobar que permet a tots els casals catalans d'arreu del món el mateix dia poder celebrar una cosa tan important com és la presència de la diàspora catalana a l'exterior. Però més enllà d'aquest concepte del Dia Internacional de la Catalunya Exterior, quan ha estat el moment d'intentar trobar activitats que tothom pogués fer conjuntament o més o menys conjuntament a nivell mundial, la cosa ha estat molt més difícil, no?
cada país és diferent, cada situació és diferent, a vegades dintre d'un mateix país on hi ha casals a diverses ciutats ja les coses són diferents i aleshores és una mica complicat. I un dels espais en els quals vam pensar ja fa 3 anys doncs, que potser es podia trobar un espai de col·laboració perquè tothom estava fent el mateix i no semblava doncs, que hi haguessin raons de fons massa poderoses que justifiquessin no col·laborar, és justament la idea del concurs literari. Concurs literari significa simplement doncs, que a Europa ens vam començar a posar d'acord tota una sèrie de casals catalans que ja teníem un concurs en marxa des de feia anys, o que bé, arrel d'aquesta iniciativa es van decidir crear-lo, i aleshores el que vam una mica agafar la idea va ser de crear una espècie de festival d'Eurovision del text literari. I aleshores aquest festival d'Eurovision, doncs, bueno, li diem concurs literari europeu, i en aquest concurs literari europeu doncs, hi participen, com dic, pràcticament casals de tota Europa, de pràcticament tots els països. És important perquè bueno, s'ha pogut fer unes normes més o menys conjuntes, després això no significa que cada casal català no pugui fer, doncs, vull dir, de fet, ja us ho explicarà amb més detall la Roser, es fan unes categories, però si algun casal vol fer més categories, és a dir, vol fer, jo què sé, un concurs especialment per majors de 65 anys o per menors de 14 anys, ho pot fer si vol. Això no hi ha cap problema, no? Però el que s'intenta és que hi hagi unes categories conjuntes. El que es fa és també doncs, tenir un jurat i aquest jurat és també el que decideix. La idea és que els guanyadors de cadascun dels, diguem-ne, concursos nacionals, anem a dir-ho així, doncs d'una manera automàtica quedin classificats per aquest Festival d'Eurovision i en aquest Festival d'Eurovision amb un jurat diguem-ne, molt competent, perquè normalment hem tingut persones d'alta categoria en el jurat, després ja una mica també la Roser ja us explicarà com serà una mica aquest jurat o com voldríem que fos en aquest any 2022, doncs el que es fa és proclamar un guanyador a nivell europeu. Ben evidentment, estem molt contents de que aquest concurs tingui una dimensió europea i hagi aconseguit doncs, consolidar-se després de 3 anys com un esdeveniment important a Europa. Però en el que somiem, i somiar és gratis, és en que aquest concurs esdevingui un concurs mundial. I en aquest sentit, doncs, la participació de les entitats catalanes del Con Sud d'Amèrica i també d'Amèrica del Nord doncs, ens sembla absolutament fonamental, no? Sabem que hi ha problemes de calendari, sabem que hi ha problemes de tradicions ja molt adquirides en algunes entitats que ja tenen el seu concurs en marxa des de fa anys, a vegades amb normes lingüístiques que tampoc són necessàriament les mateixes que Europa. A Europa es fa únicament el concurs en llengua catalana, és a dir, bueno, és un concurs que entenem que ha de prioritzar la llengua catalana com a llengua de creació literària i el que ens agradaria, i és una mica la finalitat d'intentar avui explicar-ho i que arribi després a través d'aquesta sessió que estem fent avui al màxim d'entitats del Con Sud i d'Amèrica del Nord, és lògicament que aquest concurs poguéssim no ja fer un festival d'Eurovision. Bueno, és que en realitat en el festival d'Eurovision no oblideu que hi participa Austràlia, que hi participava Rússia, bueno, ara ja no, però que en definitiva és un concurs que encara que conservi el nom d'Eurovision doncs està esdevenint de manera absolutament natural com un concurs, podríem dir, mundial. Nosaltres voldríem una mica una cosa similar. Naturalment no li diríem concurs literari europeu, li diríem concurs literari mundial o concurs literari... Sobre el nom tot es pot negociar. No tenim absolutament cap posició adoptada, simplement volem que sigui un concurs literari en el qual la creativitat de totes aquelles persones que ho desitgin pugui expressar-se a través de les diferents categories de concurs. Evidentment, no es tracta d'un concurs pensat
perquè es presentin els professionals ni es presentin els escriptors consagrats, entre altres raons perquè, en fi, com us podeu imaginar, els premis que donem no són premis en metàl·lic, més enllà de la glòria i de la consagració mundial que suposa haver guanyat el concurs literari dels Casals Catalans, que, en fi, com us podeu imaginar, ho pots posar al currículum, però poca cosa més, doncs, lògicament, el guanyar aquest concurs el que suposa és una satisfacció i el que suposa és, sobretot, un premi personal a les persones doncs, que el poden gaudir després com una cosa que han aconseguit fer. Una cosa que hem descobert al llarg d'aquests anys és que cada any hi ha dubtes, no? Ostres, es presentarà algú? O al final farem el ridícul i no es presentarà ningú? I cada any es presenta gent. Cada any es presenten... A vegades és veritat que es presenten els mateixos any rere any. També hem descobert que hi ha persones que es presenten a 3 o 4 concursos de 3 o 4 casals diferents. És a dir, és perfectament lícit amb les normes, però hi ha gent que realment té ganes, no?, de guanyar concursos literaris a diferents casals catalans. No passa res. En tots els casos, com he dit, es tracta de persones que el que els interessa o la seva vocació és simplement la literatura en català, i que tenen ganes doncs, que allò que escriuen pugui tenir una transcendència i una certa, diguem-ne, dimensió i un cert coneixement. No és tampoc un concurs en el que de manera freqüent el tema sobre el que les persones escriuen sigui l'experiència migratòria. Nosaltres no ho hem dit mai, és a dir, el tema és completament lliure i les persones poden escriure des de relats de ciència-ficció fins a relats d'amor, fins a relats a vegades que són més aviat thrillers, és a dir, ens hem trobat tota classe de textos. Ho dic perquè bueno, jo ja he estat al jurat del concurs de Luxemburg i m'ha tocat tots aquests anys llegir coses absolutament insòlites, molt, molt bones a vegades, no tan bones d'altres, però és que és així, és un concurs literari per definició, ja ho he dit, no és un concurs de professionals, i el que volem és realment que això aporti a la creativitat en llengua catalana i a la creativitat d'aquestes persones que viuen a l'exterior doncs una possibilitat d'expressar-se. No? L'any passat, per primer any, vam aconseguir que diversos mitjans de comunicació s'hi referissin, en parlessin, sortís pues, a diaris comarcals, se'n parlés en alguns diaris digitals, no molt, i aquest any intentarem millorar-ho, però és una cosa que té indubtablement interès. I potser per acabar i donar de seguida doncs ja entrada a la Roser, dir-vos, com us deia al començament, el que volem és que hi hagi treball en xarxa, col·laboració entre totes les entitats catalanes, no només d'Europa, sinó d'arreu del món. És difícil trobar oportunitats, temes, qüestions en les que aquesta col·laboració sigui possible. No? A Europa ara estem fent això, en altres moments hem fet propostes per fer una gira de concerts, ho vam fer amb els Amics de les Arts, aquest any ho estem intentant amb el Pep Sala, tant de bo això, aquestes gires d'alguns artistes puguin ser cada vegada més amb un abast mundial, ja ens agradaria. Justament avui, per cert, a l'Institut Ramon Llull ha publicat les ajudes als artistes que es desplacen a l'estranger, és a dir, que aquells que participen en aquestes iniciatives que es puguin muntar a partir dels casals catalans, doncs no és el casal que està obligat a demanar ajuda, sinó que és l'artista el que la pot demanar, i això és molt important perquè estalvia paperassa i tràmits administratius i al mateix temps doncs, li permet a l'artista doncs, bueno, poder fer una sèrie de coses. Però el tema dels concerts no és avui el tema. Només és dir-vos que és difícil trobar espais de col·laboració, però que l'espai del concurs literari nosaltres entenem que és un espai que, sens dubte, hauria d'interessar a tothom i a totes les entitats. Una mica jo he intentat explicar el concepte i ara una mica la Roser us explicarà no ja el concepte, sinó la realitat, com ho volem fer de manera pràctica.
Gràcies, Toni. Doncs, agafant les seves paraules, les teves paraules, Toni, evidentment, en xarxa, vosaltres sou l'exemple, que sols en xarxa, que no pareu i que tot el dia feu coses aquí, en aquest espai, o sigui que és un magnífic exemple per venir a explicar, no? Efectivament, com deia en Toni, a Europa això té molt bona acollida perquè el que hem fet és simplificar-nos la vida, el que hem fet és una cosa molt senzilla, que és agafar el que ja teníem i unir-ho, no?, en realitat, ha sigut una cosa molt simple. Simplement hem hagut de buscar els punts d'encontre, no? Perquè, com bé explicava en Toni, cadascú una mica tenia doncs, les seves categories i les seves particularitats, no? Per exemple, Brussel·les ara té 4 categories, però fa 2 anys en tenia una, no? Vull dir, també una mica vas canviant, o sé que altres països doncs, només tenen 2 categories, o hi ha gent que fa llengua català, llengua estrangera, hi ha gent que fa infantil, hi ha gent que no, no? Llavors, el que hem fet en realitat són unes bases comunes de mínims, és un acord de mínims, on tenim 2 categories. Un és els relats curts, que són per relats entre 500 i 1.000 paraules, ja veieu que no és gran cosa, i els altres narrativa, que narrativa potser és un títol una mica pretensiós, però són els relats d'entre 1.500 i 2.000 paraules. I 1.500 cap amunt, una mica no som super mega exigents. Llavors, amb aquestes 2 categories són les que hem posat en comú i les que tots els casals que participen sí que han de tenir, no? Llavors, en aquest any, per exemple, participen 17 casals europeus: Múnich, Stuttgart, Brussel·les, Lausanne, Zúrich, París, Marsella, Vitoria, Galícia, Sevilla, Saragossa, Madrid, Londres, Lisboa, Tromsø, Luxemburg i Nantes, que no són pocs, estem molt contents. Llavors, el que fa cadascú és generar el seu concurs propi de relats, de narrativa, que almenys tinguin aquestes 2 categories, de les quals tenen cada una un guanyador, i aquestes se'n van doncs, a la final europea. En Toni deia Eurovisió, jo diré Champions League. Se'n van, passen a la Champions League i aquí doncs, hi ha la gran final. No? Evidentment, ara és la gran final, però com bé deia en Toni, volem que això sigui la prèvia per anar a la final mundial. I aquí és on us volem animar a que d'alguna manera poguessin trobar aquest punt en comú entre els casals que consideressin del nord, del sud o del nord i del sud, com considereu que això s'ha d'ubicar per fer una final, no?, entre vosaltres, i que sigui la final, la Champions, la Copa Amèrica, no?, i que després vagi a la final mundial, no?, d'això, i crec que tindrà un concurs literari mundial en català, crec que doncs, li dona un cos molt bonic i a més és una manera de relligar-nos tots. Evidentment no pretenem ni que tingui dies ni que tingui hores, és a dir, no, nosaltres a nivell europeu hem decidit que, per exemple, els premis del concurs literari europeu es donen el dia de la Catalunya Exterior, que aquest any és el 24 d'abril, però entenem que cadascú té la seva idiosincràsia i que tots ens hem d'adaptar i llavors, si pel que sigui un Japó va més tard o els d'Amèrica del Nord ens dieu no, mira, és que nosaltres no fem el concurs literari fins al mes de maig, doncs escolti'm, ja donarem el premi, ja farem el premi mundial a l'agost, no? Vull dir, no passa res, no? Vull dir, no, aquí ningú ha tingut mai cap problema, ni, vaja, al contrari, sempre s'ha volgut anar a buscar quina era la millor solució, Europa s'ha trobat aquesta, evidentment no té per què ser la mateixa, però sí que us volem explicar la nostra experiència per engrescar-vos a que passi el mateix a casa vostra i que puguem allò. Llavors, a més, nosaltres hem trobat també un premi europeu, si tenim un premi, no és monetari, però tenim un premi, que és un curs de... Ja em sortirà demà, perdoneu-me, un curs d'escriptura. Llavors, bueno, ja sabem que no és gran cosa, però jo crec que aquí és l'orgull d'haver guanyat un títol europeu, més que res. I si ja pogués... Llavors, aquesta persona que guanya el títol europeu és el que passaria en el Mundial, no? I així com una gran eliminatòria mundial. Poca cosa més tinc a dir, perquè les bases tenen un text molt curtet, és una pàgina i poc més de bases, no? No, perquè
com us deia, és una cosa de mínims, diu les coses doncs, típiques de com s'ha d'enviar, no? Que s'ha d'enviar amb el pseudònim, que no s'enviï, hi ha una persona sempre entre mig que fa de vincle perquè el jurat no rebi mai el nom de les persones, perquè amb l'online el tema del correu, doncs, perdem el tema de l'anonimat, doncs ha d'haver-hi algú que ho rebi i algú que ho enviï al jurat. Però poca cosa més, la cosa és intentar trobar els mínims i amb això, amb un concurs literari, és molt senzill i molt fàcil i em sembla que a més una mica ho portem tots a dintre, no? Perquè si penses una mica en la història, els jocs florals han sigut sempre un bressol de grans escriptors al nostre país, en realitat, no? Que guanyaven aquelles flors d'or i totes aquestes coses. No sé, veig que hi ha una pregunta, per tant... Si en Patrick vol fer la pregunta. A les preguntes, també tenim amb nosaltres, com sempre, la Rosario Palomino, com canvies la llengua. Rosario, vols fer de moderadora tu? Les preguntes. Perdó? Vols fer de moderadora? Perdó? Vols ser tu la moderadora, però no em sents gaire bé. Val, d'acord. Molt bona nit a tothom. Disculpeu el retard amb el que ha arribat. Ja puc donar la paraula? Ok. Patrick, sisplau, per primera vegada ets el primer. Tinc seny. Endavant. Ha de ser un text curt, però hi ha una limitació en tipus de text, si ha de ser prosa o poesia? No tenim cap tipus de limitació ni de categoria amb això, perquè és absolutament lliure. O sigui, la condició és que sigui mínim 500 paraules, no? I a partir d'aquí cadascú és lliure perquè no hem volgut entrar en aquest terreny, entenem per cadascú. És que sí que és veritat que els casals europeus no tenen tantes categories de poesia i de tal, no? Tenen una i hem agafat simplement la de relat i narrativa, no hem entrat en més varietats de categories. Ara, això no vol dir que no es pugui fer a nivell Amèrica, sí, o qui vulgui, això no vol dir que no es pugui fer. Gràcies, Patrick. Gràcies, Roser. Alguna pregunta més? Mateix. Cristian, sisplau, gràcies. Sí, no sé si... entenc que, llavors, disculpeu aquí la interrupció de la Mel. Entenc que al mínim són 500 paraules. Sí, veieu? No sé què ha passat ara. Sí, vale. Sí, en aquest cas sí, en el cas del concurs de relats curts, així ho tenim estipulat per fer un mínim. Però el relat curt és de mínim 500 i màxim 1.000 i el de narrativa és de 1.500 i màxim 2.500. Però ja us dic que estem, vull dir, és l'acord de mínims que s'ha arribat a Europa perquè tothom tenia aquest, més o menys, hi havia unes varietats. El primer any ens vam trobar molt que coixejàvem, no?, en aquest sentit, perquè no estava tan clar. I el primer any, per exemple, vam fer que hi havia una categoria que era de 500 per munt i l'altra era de 1.000 per munt, em sembla, una cosa així. I aquest 1.000 cap per munt va abarcar una mica tot el que hi havia, no? Vam fer una mica així un cap mas. Però, i llavors a poc ho vam anar al moment amb en Jordi Gairín que ho vam com quadrar tot una mica perquè i tothom es va posar d'acord en que fossin aquestes la normativa. Però, com us deia, estem oberts, vull dir, no és una exigència. És a dir, nosaltres tenim aquestes dues, o per exemple el Casal Català de Brussel·les té aquestes dues i a més té, tenim català per estrangers, infantil, i dues categories d'infantil, per diferenciades per edat. Aquestes les tenim al Casal Català de Brussel·les i no passen a la final europea, aquestes. Llavors, una mica es diu, doncs n'hi ha unes en les que ens posem d'acord i aquestes categories van a la final europea, les altres no hi van,
i no passa res, la gent està contenta igualment, no? Tot va bé. Però jo també entenc que si un dia molts casals fan categoria infantil, ara mateix no n'hi ha tants, a Europa, però si un dia tothom fa categoria infantil, doncs segurament incorporarem la infantil. O sigui, no és una cosa tancada en aquest sentit. Si l'any que ve tothom fa poesia, com deia abans en Patrick, doncs podem incorporar una categoria que es digui poesia, per descomptat, només faltaria. Però ara mateix, bueno, podem fer-ho així, molt de mínims. Molt bé. Gràcies, Roser. Endavant, Lluc, del Casal de Mèrida. Hola. Roser, bona tarda i bona tarda a tothom. Soc del Casal Català de Querétaro, Mèxic. No sé per què tinc el nom aquí, però en fi. Perdó que he arribat tard. Hi ha algunes dates ja que es puguin dir més o menys s'ha cap a tal mes? Sí, nosaltres d'aquí... Digues. Perdó. És que són dues preguntes. La segona pregunta és com ens organitzaríem aquí a Amèrica pel tema de qui presenta? És a dir, cada casal presenta, hi ha un casal que es posa de cap davant i diu, mira, envia-m'ho tot a mi. Jo estic més en contacte amb el Cristian Costa, per exemple. Sí. Participo en els concursos d'Equador, perdó, i dic, no sé, també més organitzatiu. Sí. Gràcies. Mira, nosaltres el que fem, de la manera que ho fem nosaltres, que com no vull que sembli una cosa impositiva, estem oberts a modificar tot això, però jo us explico com ho fem a Europa. Europa, com que hi ha la FIEC és la que fa de hub de tot això, de centre, no? Doncs, per tant, tots els relats guanyadors s'envien al correu de la FIEC i és la FIEC qui gestiona amb el jurat. Així també ens entenem del tema de l'anonimat, és el que dèiem abans, que el tema del mèrit té aquest problema. I la FIEC el que vol fer una mica és fer de paraigües, no? que tothom estigui dins. I llavors la FIEC seria l'encarregada de fer aquest punt intermig i de rebre això. I llavors nosaltres, per terminis, nosaltres sí, a Europa ja ens hem organitzat, perquè a Europa tothom, més o menys tothom ho farà per Sant Jordi, i a més, com que nosaltres ja a les dues edicions anteriors vam decidir que això, el premi europeu el donàvem el dia de la Catalunya Exterior, que és el primer diumenge després de Sant Jordi, aquest any, el 24 d'abril, tot queda molt junt, no? Llavors hem estipulat que l'últim dia per enviar trameses a Europa són dels europeus és el dia 15 d'abril, perquè el jurat tingui almenys uns dies per poder-se llegir això. Això vol dir que cada país ha de fer el seu concurs i els seus guanyadors abans per poder-los enviar. Sí? El que fem és que demanem al jurat que faci la tria abans, però, per exemple, no comuniquem. És a dir, jo poso el cas de Brussel·les perquè és el cas que jo estic. A Brussel·les farem tota la tramitació, o sigui, ara ja, avui hem obert ja el tema de relats curts i narrativa, bueno, i el concurs de relats curts li diem nosaltres, però és literari. Avui tenen un mes, perquè, clar, no, si el 15, abans del 15 ho hem d'enviar, no? El dia 8 d'abril ja hem de tindre, nosaltres ja tindrem decidit el guanyador, però no el comunicarem, el passarem a la FIEC, però no comunicarem fins al 23 d'abril que donarem els premis. M'enteneu? O sigui, juguem una mica, no? Perquè ens fa gràcia donar els premis el 23 d'abril. I a més aquest any cau en dissabte, vull dir que ens va com bé, no? Llavors, una mica juguem amb això. Ara bé, clar, tots els casals ja estan fent els seus concursos per poder arribar i donar-los i tindrà el final europeu el dia 24 d'abril. Aquest seria el tema. Evident que avui us ho venim a explicar avui i ja anem tard, com aquell qui diu, no? Perquè pugui ser el mateix dia, però no pretenem que sigui així, tampoc. És el que us dèiem. Si ens hem de donar per Sant Joan, doncs si al final mundial farem el dia de Sant Joan, fem el dia de Sant Joan. Si fem l'11 de setembre, fem l'11 de setembre. Que el 24 d'abril seria la final europea. Exacte. Sí. 24 d'abril és la final europea. La Champions League la tenim el 24 d'abril. A partir d'aquí, evidentment, haurem de trobar, no? Des dels casals del Consut o d'Amèrica del Nord us animeu, hem de buscar quines són les dates perquè sabem que hi ha altres dates i altres concursos, no? Per tant, hem d'anar a trobar quina és la data bona. Gràcies, Roser. Cristian, endavant. Perdona, l'he agafat aquí. En Lluc és doble guanyador, del concurs. Ah, home, enhorabona, Lluc. President del Casal de Querétaro.
que és el concurs del llibre de la Rosa que el convoquem a nivell internacional, vam començar des de l'Equador, però el llançarem molts idiomes, està dedicat a llengües amenaçades també, el 23 d'abril. Vale. I la premiació serà l'11 de setembre, més o menys. Ja. Llavors, clar, ara que vas explicar el format, jo pensava que seria com realment com una mica incompatible, no? Perquè, clar, jo veia que per Sant Jordi no coincidiria, però no. En cas potser sí que podria ser-ho. Perquè seria com un format de, ja ho veig, no? Una mica com el Mundial de Clubs, no? De futbol. Sí, seria això. Sí, seria la Champions League, seria la Copa Libertadores i després faríem la Intercontinental, que es deia abans, i ara és la Copa Toyota, no? Seria una mica això. És a dir, és important que vosaltres feu la Copa Libertadores i nosaltres continuarem fent la Champions. Però jo crec que és factible, eh? És a dir, el que no volem, i això crec que la Rosa ho ha explicat molt bé, no volem trencar el ritme ni les dates ni de ningú. El que es tracta és d'adaptar-se al que ja hi ha i en funció de lo que són les dates d'Europa i les dates d'Amèrica, trobar la forma per tenir unes dates comunes també en què es pugui fer el concurs mundial. Ja us ho ha dit la Roser, si això ha de ser l'11 de setembre, serà l'11 de setembre, no hi ha cap problema. El 24 d'abril continuarem fent la final de la Champions. Mm? I no la canviarem de lloc. Com... No, perquè és una qüestió, hi ha en Cristian que deia, bueno, nosaltres ja en fem un que és el... no doneu els premis fins a l'11 de setembre, vosaltres, entès, Cristian? Exacte. Sí, sí. Bueno, doncs vosaltres segurament haurem d'agafar el guanyador de l'any anterior, com aquell que... No passa res. Però no passa res, exacte, no passa res. No passa res. Vull dir que això, si en teniu ganes i us ve de gust, segur, n'estic segura que trobem el punt en comú, i això, aquestes quatre bases que nosaltres tenim és l'única, no? Vull dir, cal trobar aquestes quatre bases a nivell vostre i que tothom les accepti i ja està. En realitat és una cosa molt senzilla, no? No sé com ho veieu, perquè us ho facin els casals o que hi ha, o quan, no? Quins coneixements teniu de què es fa? No, realment ens toca una mica indagar. Jo conec el concurs que fem nosaltres, el de Guayaquil, que el fan en castellà més aviat, ara mateix com hem mostrat, de poesia. Hem de donar veus i reunir-nos també doncs, a nivell de casals d'Amèrica per organitzar la Libertadores. Però a mi em sembla una gran iniciativa, la literatura és fascinant i a partir també del concurs que venim organitzant aquí, doncs és de Tito, hem vist, no?, que té un potencial enorme, com deia l'Antoni, de fer xarxa, d'autoconeixement també com a Catalunya Exterior, no? I realment és una gran iniciativa. I trobarem, segur que ho farem, a Libertadores. També en tindrem una altra, perquè també ens agradaria que ens ajudeu amb el concurs que fem. Ui, vale. Ja us convocarem. Ja veig que això és una moneda de canvi, eh? I no sortirem sense feina. Un win-win, no passa res. Això. Gràcies, Cristian. Endavant, Santiago. Hola con todos, gusto verlos. Yo creo que sería interesante ver en el caso de Latinoamérica y en el particular el concurso que nace en Quito, que es muy lindo porque nace hace 10 años, hay una historia muy simpática detrás de eso, ver cómo se lo sincroniza con lo que ustedes están planteando, porque me parece extraordinariamente bueno aprovechar la red, aprovechar que todo el mundo se familiarizó de alguna forma, ya se rompió ese esquema de que éramos pequeñas islitas separadas de todo el mundo, y me parece extraordinario. Y creo que es tema más bien de sincronizarlo, porque sí sería un poco
no sé, no sería lo mejor si las personas que están concursando en el concurso mundial, en la final de la Champions, no la Champions, la Intercontinental, sean los del año pasado en el un caso y los de este año en el otro. O sea, lo ideal sería buscarle una sincronización, porque me parece que es la forma de concretar esto que hemos tenido, que se está haciendo, que se quiere hacer de trabajar en redes, pero que de todos modos, por lo que decía Antonio, la diferencia horaria, las complicaciones de los tiempos, el tenerlos a ustedes castigados hasta las 2 o 3 de la mañana, se salta con eso, ¿no? O sea, que los pequeños universos ya no sean islitas, sino continentes, ¿no? Entonces, mucho más simpático. Me parece lindo y creo que es tema solo de sincronizarlo, ¿no? Es lo que propongo, ¿no? Sí, sí, totalmente, Santiago, totalmente. Gracias, Santiago. Yo tenia una pregunta que m'ha vingut al cap. També s'hi han convidat a les diferents universitats de la resta del món que ensenyen català a que participin en aquest certamen literari? Això és una cosa que fa cada casal, però sí que et puc dir que hi ha països on efectivament es posa en coneixement del lectorat de català, i sí que hem tingut participació en alguns casos doncs, d'alumnes de català, alumnes molt avançats, s'entén, i que han presentat textos. Desgraciadament no hem tingut per ara cap guanyador, diguem-ne, que no fos de llengua materna catalana. Estaria bé, però tampoc... Bueno, quan els jurats rebem els textos, naturalment no tenim el nom davant, no? Tenim un número i no sabem a qui estem jutjant ni valorant, o sigui que no. Encara que volguéssim, no podríem alterar el resultat. Però, efectivament, com tu dius, es pot fer un esforç per fer un cara més intens. Potser que el Ramon Llull doncs, ens donés suport, etc. Sí, suposo que hi ha formes de fer-ho millor. Sempre es pot fer tot millor. Però ja et dic que sí, que a diversos països el contacte i la relació amb el lectorat de català és una col·laboració constructiva. Sí, sí, anava a reforçar una mica el mateix i llavors anava a dir un altre cop, me'n vaig a Brussel·les cada cop perquè és el que conec jo, però nosaltres, per exemple, tenim específicament una categoria per català llengua estrangera, és a dir, per les persones que estan aprenent el català, i que la majoria són gent que estudia català al casal, òbviament, però bueno, que això està contemplat i, com diuen molt bé en Toni, evidentment això també va una mica de la relació que cada casal tingui amb els seus lectorats i que faci, no? Sí, sí, per descomptat, tothom i les delegacions i per exemple, aquí també tenim la delegació de Balears implicada i la delegació de València, vull dir que intentem implicar... Jo crec que Sant Jordi, a més, és una gran excusa per implicar, no? I aquests concursos literaris, una cosa tan cultural i tan bonica, és una gran ocasió per implicar tanta gent com puguis, no? Al final és el moment de sortir al carrer i abraçar la gent, com aquell que diu, no? Una mica. Mm-hmm. Gràcies. Algun dubte més? Cristian, et veig a punt de preguntar. El que acabeu de dir, estic pensant molt en la Rocío Ubaldi, aquí també tenim la guanyadora del concurs en poesia de l'any passat, que és mexicana i estudiant de català, que parla en mallorquí, impressionant, i va guanyar en poesia en català. Rocío, què et sembla la iniciativa? Pots parlar? I ara sí, crec. Sí, no sé? Sí. Bueno, moltes gràcies per l'explicació, per la descripció, i si no, el català no és la llengua materna, és la quarta llengua que estic aprenent. I sí, ha estat tota una experiència guanyar aquest premi amb poesia i amb gent que també és catalanoparlant, però són nadius. Aleshores, és una altra notícia a rebre. El missatge de has guanyat, no? Vas guanyar tu la categoria de poesia, i em sembla que és una forma molt bonica d'encoratjar més gent perquè aprengui, perquè s'atreveixi també a escriure més enllà d'un català, diguéssim, de dir hola, bona nit, bon vespre, i em sembla que també la gent comença a
anar una mica més enllà d'un lèxic bàsic i començar a imaginar en una altra llengua. I això em sembla que és una tasca importantíssima. I ara em sembla que si tenim aquest concurs a nivell mundial, la Copa Libertadores i la Champions, em semblaria que podríem fer molta més xarxa. I a més, crec que podríem fent pinya, començar a connectar una xarxa amb els lectorats del Ramon Llull, i podria ser molt més potent, i no només quedar-nos o romandre aquí entre els altres. Jo crec que és una oportunitat grandíssima. Més enllà de guanyar un premi monetari o no, això no importa, no m'ho pareix que sigui una de les fites més importants o la prioritat per participar-hi, però em sembla que és genialíssim. I moltes gràcies per l'atenció, Cristian. Com Rocío, enhorabona pel premi. Escolta, i pel català aquest meravellós que parles també, perquè és fantàstic. Moltes gràcies. Gràcies, Rocío. Gràcies, Roser. Tenim la paraula de Joan. Perdoneu, tinc una edat. Joan Morrell. Joan Borrell? Joan Borrell. Borrell? Borrell. T'he obert el micro, Joan. Joan Borrell. Sí. Joan, endavant, Joan. Està. Joan Borrell o Borrell, ara m'ho diràs. Té el micro tancat, eh? Segur que el nostre Mac, el Santiago Barreiro, solventarà de seguida. Joan, t'estem convidant a que passis a ser panelista, però si no et va bé, et puc també, bueno, pots desmutejar perquè i pots parlar també com a públic. Doncs mentre ajudem al Joan a que pugui parlar, tenim una pregunta del Patrick. No, més que una pregunta, és per dir que enviaré la meva candidatura a aquest concurs. I el que em faci al Centre Català de Luxemburg. Yeah. I serà per un nivell de Sant Jordi, més o menys, no? Tony. Sí, sí. Ah, sí, sí, doncs si hi ha allò, doncs serà un text curt amb el tema d'amor per a Sant Jordi, i justament estic dubtant entre... No m'expliquis el tema, perquè si no, si jo tinc que estar al jurat i els haig de llegir, no m'expliquis el tema. No. T'he faltat l'anonimat ara, a veure, sí. Patrick. Bueno, m'has dit que és d'amor, però bueno, això no... Bueno, per Sant Jordi és un tema recurrent, sí, no hi ha problema. No és tampoc una sorpresa o un escup. Molt bé. Doncs, sí, perdona, Roser, si deia... No, dic que si hi ha alguna altra pregunta, però ja ho diria. Ves, Rosario, tu mateix. L'Oriol Roig, de USA, vol fer alguna pregunta? Diu no. La Neus, el Lluc... Patrick, pots continuar preguntant. Avui tens dia lliure. No, al contrari. És que a més, jo sabia com estàs dient que estem... L'Oriol finalment ha aixecat la mà. Ja se l'ha motivat. Gràcies, Patrick. Oriol, gràcies. Endavant. Sí,
Hi ha algun web on estiguin posades les bases aquestes? Des del Casal d'Oregó doncs no estem organitzant res, però si hi ha alguna adreça, doncs la podem passar i no sé si tenim gent que tingui ganes d'escriure o no en tinc idea. Vale. Aquestes són les que hem trobat per Europa, diguéssim, per això, és a dir, les bases, les que jo he descrit, vull dir que o sigui, participen els guanyadors de cada casal en aquest concurs, saps què vull dir-te? Llavors hauríeu d'organitzar vosaltres un concurs. Sí, és a dir, que a les webs respectives de cada casal trobaràs les bases, el concurs de Stuttgart, el concurs de Brussel·les, el concurs de Luxemburg, cadascú té el seu web. Alguns ja ho tenen, alguns ho tindran aviat. Les bases, anem a dir-ho, nacionals, I després, doncs, les bases europees són bases que es dona difusió a través dels canals de la FIEC, sigui per xarxes socials o estarà al nostre web. Però, clar, no és un concurs que tu t'hi puguis presentar directament al concurs europeu. Això és el que cal tenir en compte. Tu et presentes al teu concurs, guanyes la teva lliga i com a campió de lliga del teu país doncs vas a la Champions. Exacte. Si nosaltres com a FIEC el que fem és difusió de la resta, però no vull dir, del nostre com a cosa europea sí, però com a resultat de les altres, no? És a dir, per això dic que no el tenim penjat o no... El podem penjar, evidentment, però no està penjat perquè no és que una persona arriba i s'hi presenta, no? Entesos. Aureu, ens ajuntem més per menjar que altra cosa. Sí, ja me'n recordo ja que teniu calçots allà a casa teva. Sí, calçots i no calçots, però fa l'efecte que qualsevol reunió que fem, bàsicament, és... Que veu implantar una moda de calçots a la vostra zona. I se m'acaba d'ocórrer, i es podria, per exemple, he pensat, l'Oriol i un grup d'amics que podien parlar o crear una narració literària sobre els calçots o una cosa divertida. Algo de menjar. Sí, de jo no sé, tres o quatre persones que escriguin això, s'haurien de presentar els quatre noms o sota un pseudònim només? No, tothom es presenta en general, parlo de Luxemburg, però aquí es presenta la gent sota pseudònim, però més d'una vegada hem tingut això, textos col·lectius de dos persones. De tres ja no recordo, però almenys de dos sí. O sigui que no hi ha cap problema. No hi ha cap problema en fer un text. No, jo crec que tenim tots una mica, Toni, crec que sempre ens podem permetre parlar una mica en nom de tots els que fem a nivell europeu. Som molt oberts, posem molt poques limitacions. I el que volem és que la gent participi i escrigui, i a partir d'aquí donem molta la màniga ampla, no, en aquest sentit. És a dir, no hi ha cap problema, no? És a dir, i per exemple, això, i aquest any ha tornat a sortir perquè l'any passat va haver-hi una persona que es va presentar a tres o quatre casals, a Lausanne, a Stuttgart, i no sé, la mateixa persona, el mateix text, no? I ha tornat a haver-hi aquest debat de si ho tancàvem, no? De que havia de ser resident a Bèlgica, en el nostre cas, o Luxemburg, no? Resident en el país, tal, però la majoria, en canvi, han decidit que no. Perquè la idea és que ja tenim els nostres mecanismes més o menys de control i que al final això ho fa una persona, no que la majoria no ho fan, i que per tant ho deixem molt obert. Si algú vol presentar un text amb quatre persones, doncs també, endavant, cap problema. En qüestió d'articles, quan es presenten articles internacionals a congressos i tal, acostuma a haver-hi una clàusula de que no estàs... Dius que no presentes l'article aquell en un altre lloc. Clar, nosaltres la majoria el teníem... Algú de fora de l'àmbit d'un casal s'hi presenti, jo no hi veig problema perquè potser doncs, que no en tinguis cap altre més a prop i llavors tries el que tries. Ara, no sé, això de presentar-ho a tot arreu... Hi ha de persones d'aquestes, n'hi ha sempre trobades una persona. La gràcia és que la majoria ho fan molt bé, i com que l'estadística en surt positiva encara, doncs no passa res.
Però això està molt bé. Hi ha alguns casals que ho han posat, que ho han incorporat, hi ha uns altres que no, hi ha uns altres que han considerat que no cal perquè tampoc, o sigui, al final, no? De 17 casals, n'hi ha hagut 3 que d'això, bueno, tampoc ha sigut aquí. Va causar una mica d'això al principi, però després no, tampoc aquí és la gran cosa, no? Al final, no? A més, al final, un any després, tots ho hem relativitzat i hem dit, bueno, escolti'm, el problema que ha sigut si hagués guanyat, perquè el que sí que tenen la majoria de bases és que el teu text no ha de ser guanyador de cap altre, no pot estar premiat a cap altre lloc, ha de ser inèdit. Això és el que sí que totes les bases comparteixen, no? I això sí que llavors hauria sigut un tema. Si el text hagués guanyat, no? Hagués quedat... Imagina't que hagués guanyat els 3 casals, hagués hagut de quedar... automàticament s'anul·larien entre ells, no? Perquè de cop seria guanyador i, per tant, les bases bueno, seria com una paradoxa. Uh-huh. Yo voy a cruzarme un poquito en la conversa porque a lo que propone Oriol, estoy compartiendo el Casal de Quito, porque en realidad el concurso del Casal de Quito en la actual, yo le digo el Casal de Quito, pero en realidad es de todos. Justamente es un concurso que arrancó en Quito, pero que hoy día es totalmente americano. De hecho, han participado de Costa Rica, de México, de Argentina, de Brasil. Entonces, ahí te comparto, Diol, para que ahí están las bases del concurso que estamos corriendo ahora. Está corriendo Quito, pero es el Casal de Quito. Y podemos, puedes inscribirte ahí porque de todos modos es América. Así que está a las órdenes, ¿no? Esa era mi mano levantada y como Duke, bueno, seguramente pues vamos a cambiar el tema. Va arrencar Quito, pero siempre va a ser convocat a nivel internacional. Uh-huh. Y de fet, hi ha més casals que també l'estan organitzant. Són una organització com Orfeo, Guayaquil, Cuenca... bueno, llavors aquest hi és, no? I però aquestes bases seran més o menys les mateixes, Oriol, si t'interessa, te les has posat allà. Però ja us ho explicarem, potser després a l'Off the Record. Mm. Per això obriu el dia Sant Jordi, no? El dia Sant Jordi obriu això. Sí. Gràcies, Cristian. Endavant, Lluc. Sí, jo també voldria comentar el que deia l'Oriol. Per exemple, nosaltres aquí a Querétaro, al Casal Virolai, no organitzem cap concurs, tot i que doncs, encoratgem a tots els nostres catalans que tenim per aquí que participin. No? I jo he participat, per exemple, a Ecuador, i el que es podria, penso, al final de la pregunta, doncs és, tu pots presentar-te a un concurs d'Amèrica o d'Europa, de la mateixa manera que la Rosa diu que està obert, i si guanyes, doncs passes a la final. No tens per què crear un concurs literari per poder participar. Entenc que la cosa és així. Oi? Sí, t'has de presentar a nivell nacional, que diguéssim. És a dir, tu on te vulguis, però t'has de presentar a nivell nacional. És a dir, el concurs europeu o el concurs... I arribes a través de ser guanyador del nacional, perquè ens entenguem. Jo suggeriria que en els premis podíeu afegir una cata de ratafia i una cata de calçots. I així tot bé, no? Això sempre anima a escriure. Els curs nacionals, no l'internacional, perquè si no... El que passa és que totes les resultades són aquests dies, no? Són el mes de març. Perquè la calçotada de Brussel·les és el 26 de març, la de Luxemburg és el 27 de març, i bueno, hi ha calçotades a Suïssa, etc. Quina meravella. Jo estic esperant, porto 2 anys esperant una calçotada en família, que la tindrem el dia 20, per fi. Pues per Europa podries fer una gira del calçot, perquè efectivament hi haurà, no, estic recordant, però hi ha calçotada a Lisboa, a Lausanne, a Londres, a Dublín, a Brussel·les, a Luxemburg, a Manchester... I segur que me n'estic deixant, però vull dir, ja veus que si tens ganes de fer una ruta del calçot per Europa, pots fer-la.
No sé, si t'engreixaràs 4 o 5 quilos, però... Si tingués la possibilitat econòmica, estaria encantada. De fet, un dels meus somnis és fer un recorregut per tots els casals catalans del món. O sigui, que imagina't. Veus, això que parlàvem... No, però això que parlàvem, per exemple, dels calçots, efectivament, les calçotades van començar a aparèixer per tota Europa, doncs una darrere l'altra. I això ha donat peu a que en aquests moments a Europa, doncs, o empreses privades catalanes, com pot ser el cas de Conserves Ferrer, o empreses que s'han creat quasi expressament, hagin vist en això una possibilitat de negoci i en aquests moments doncs, s'estigui una mica quasi competint dos o tres empreses entre elles per servir els calçots i la salsa, etc. No? Perquè al començament cadascú s'havia d'espavilar, havies de muntar tu l'expedició que anés a Catalunya, recollir els calçots, fer pujar una camió neta, no sé, cadascú tenia les seves estratègies. Però ara, en realitat, ara tens almenys tres empreses que t'ho porten tot. Que t'ho porten tot i que tu no has de fer res. Eh? Vull dir, i bueno, a Europa, veus, s'ha aconseguit, no diré que això sigui un treball en xarxa, perquè no ho va ser, però va ser la visió que van tenir una sèrie d'empreses privades de dir, ostres, aquí hi ha negoci, no? Aleshores, mira, és un exemple que no té molt a veure amb els concursos literaris, però que estava bé mencionar-ho. I home, i espero que tinguis recursos, Rosario, per poder fer aquesta gira mundial de casals un dia o altre. Doncs mira, tocarà comprar molt la grossa. Molt bé. Cristian, vols passar ja a toc de castellers? Sí, o vols fer una pregunta? Fem una mica dos de rècord. Sí. Perfecte. Moltes gràcies, Antoni i Gisè. I aquí és casa vostra. Moltes gràcies a vosaltres per aquest espai. Gràcies i un plaer, com sempre. Passem al toc de castellers. Això va ser Punt de Trobada del projecte Casals en Xarxa, un programa dels tres casals de l'Equador. Casal Català de Guayaquil, Casal Català i dels Països Catalans de Quito, Casal Català de Cuenca. Retransmet Radio América Barcelona. Producció avi.telesonda.com. Des de Ràdio TV de Casal Català de Guayaquil.